amb un cicle especial de cinema francès a la fresca. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es van allargant i els dos vam decidir sortir de gresca. Se'ns va fer tard, va dir, no agafis pas el cotxe si vols et pots quedar, que al pis hi tinc un quarto express per convidats. Ja et deixo a mi sobre un cobre llit perquè ara no em prou tres bon rasca i ja veuràs. Vols aigua, tu mateix pots fer com si fossis a casa. La manera com va dir bona nit, diu a mi que no hi ha teu, fàcilment m'ha interpretable. Què va passar? Ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc, ai, Jean-Luc.